Bé, gràcies, bon vespre a tothom. Gràcies per la vostra presència, gràcies també per la vostra atenció. I us demano ja d'entrada que ens aturem un moment, senzillament. I per què? Doncs per fer-nos una pregunta. Una mica ja l'apuntaven els que m'han precedit. Té sentit això que fem? Té sentit això que estem fent? Que avui presentem oficialment, però que ja fa un cert temps que camina. Té sentit? Mireu si és injust que haguem de començar així. Cap altre candidat haurà de respondre a aquesta pregunta. I això ja d'entrada ens dona una mesura de la manera deficient que tenim d'entendre la democràcia. Ajudem al nostre objectiu fent això? Ajudem a la independència de Catalunya? Ajudem a fer una Barcelona millor? Jo crec que no hi ha dubte en la resposta. A partir d'aquí, té sentit la pregunta? Té sentit això que fem? Evidentment sí. Però no només per això, per molt del que podem fer a la ciutat de Barcelona. Mireu, aquesta candidatura és una nova manera d'entendre la ciutadania, en el que la responsabilitat i el compromís del ciutadà és molt directe en la seva gestió. Per això volem una regeneració democràtica i parlarem de participació, i no només això, hi creurem. Però també perquè afirmem amb aquesta candidatura la nostra aspiració legítima a participar en el govern de la ciutat. Algú es pot plantejar que no tingui dret a aspirar legítimament a participar en el govern de la seva ciutat? Doncs això senzillament és el que hem decidit fer, perquè creiem que ho podem fer millor que els que ho han fet fins ara. I doncs, i si no, li atorguem autoritat al senyor Trias i al senyor Bosch per dir-nos si ens podem presentar, si podem dir les nostres opinions, si podem formular les nostres propostes. És que ens han de donar permís. És que hem de donar permís, abans ho dèieu, al Duran Lleida per saber si ens podem presentar o no. Ells estan governant la ciutat amb el Xavier Trias. És que hem de demanar permís en aquest candidat d'Esquerra que hereu d'una candidatura unitària de l'independentisme de Barcelona no ha dubtat en trencar-la per oferir el govern a aquesta gent de Podemos que d'independentistes no tenen res, per oferir el govern de la ciutat a la gent del PSC que ja sabem del peu que calcen, que el primer que han fet és oferir el número 2 en un exsocialista que ja els ha donat carbasses, per cert. És que hem de demanar permís? O no som ciutadans de primera? Però mireu, potser són masses preguntes per començar, no? Potser parlem en positiu. Reagrupament i solidaritat, podem afirmar que som i serem la candidatura de la unitat independentista. Perquè, fixeu-vos, no hi ha cap altra candidatura avui dia que pugui dir-ho això. Ningú ha fet l'esforç d'unir-se. Ningú ha fet l'intent d'ajuntar els esforços de tants i tants ciutadans en aquest projecte tan important que juga el país. Aquesta candidatura sí que ho ha fet. Per tant, l'independentisme està garantit amb nosaltres. Solidaritat i reagrupament som i serem la candidatura de la radicalitat democràtica, perquè ho portem en el nostre ADN des del mateix moment en què aquestes organitzacions van ser creades. I finalment, reagrupament i solidaritat, serem i som la candidatura del compromís amb una nova proposta de país i amb una nova proposta de ciutadania. Mireu, Barcelona és una ciutat que aspira a ser global, però que té encara mancances per situar-se com una de les més grans ciutats d'Europa. En molts aspectes, en alguns és punter, en molts aspectes no hi arriba. I entre les principals debilitats hi destaca la seva posició institucional. Què vol dir això? Quan no tens un estat al darrere que et recolza, en el nostre cas, quan ja arribem a la gravetat del que el que tenim a darrere és un estat que el que busca és perjudicar-nos, però això ja no cal victimitzar-nos. Però quan no tenim, com a ciutadans, un estat a darrere que ens recolza, és impossible arribar al lideratge en molts i molts àmbits.
Realment, Barcelona havia estat un exemple de com, sense ser capital d'estat, es podia arribar a liderar. I es havia comparat amb Amsterdam, amb Múnich, amb Milà. Actualment estem veient com hi ha un treball sistemàtic de regressió en el nostre autogovern, de limitació de la nostra realitat cultural i d'escapçament de tota l'economia que centrada a Catalunya s'obria al món. Ara tot depèn, tot va, tot torna cap a Madrid. I això com a ciutat no ho podem permetre. Amb la independència, la internacionalització de Barcelona només farà que augmentar. Això és un fet en què hi ha un consens evident. Barcelona està destinada per història, per actitud, per situació, per clima fins i tot, a convertir-se en una metròpoli tan atractiva com influent. Seu d'empreses multinacionals i d'organismes internacionals. I aquí avui en tenim un exemple. No és gratuït que haguem fet aquest acte aquí. En aquest nou equipament ciutadà hi ha entitats tan diverses com la Casa Àsia, l'Institut Forestal Europeu, diversos organismes vinculats a les Nacions Unides o a l'Organització Mundial de la Salut. Només aquest fet ja ens demostra que tenim una ciutat que és atractiva pel món, però que realment es troba limitada en la seva capacitat de desenvolupament. Barcelona és una ciutat moderna, catalana, però alhora cosmopolita, agradable de viure, això ho sabem els que hi som. La mitjana de temperatura és de 18 graus, avui fa una mica menys. Però la quarta ciutat europea en creació científica, capital mundial del mòbil, gran capital de congressos, molts d'ells mèdics, atrets precisament per la gran cultura dels serveis mèdics d'aquesta ciutat. Únic al món amb 9 edificis patrimoni de la humanitat, un d'ells el que avui trepitgem. I uns dels principals aeroports i ports de la Mediterrània. Hi ha moltes peces d'aquest engranatge que és Barcelona que estan ben posicionades, però no oblidem mai que la ciutat és per damunt de tot un marc de convivència, una barreja de voluntats i de necessitats, d'individualitats i de relacions, d'èxits i de fracassos, que al cap i a la fi han de representar un funcionament en comunitat que permeti a les persones, als ciutadans i ciutadanes, viure bé fent el bé. Aquest principi socràtic que és bo recordar de tant en tant i que representa, des de la meva convicció, l'essència de l'actitud humana davant de la ciutadania. Hem de ser conscients que per repartir la riquesa és necessari, en primer lloc, crear-la. Però una economia socialment justa i èticament responsable ha de permetre'ns anar pel camí en què riquesa i cohesió no siguin antitètics, sinó que siguin coincidents. Barcelona i la seva àrea metropolitana són la base humana, social i econòmica de l'avantguarda d'una Catalunya més cohesionada socialment i en la que Barcelona ha de representar la ciutat model per al nou benestar que avui necessita Europa. No som aliens a una crisi ciutadana que estem visquent a Europa. Ciutadana en el sentit de quin és el paper dels estats, quin és el paper de les administracions, cap a on camina la democràcia en un moment en què des de molts àmbits se'ns volen retallar les llibertats, es volen retallar i controlar les llibertats com d'expressió o de reunió. No només les lleis que aproven aquest Parlament de Madrid nostre, com la llei Mordassa, no, és un corrent que va per Europa i com a ciutadans hem d'estar molt vigilants per no perdre-hi drets. Barcelona pot patir un procés de decadència si no té en compte les seves persones. I si no avancem tots amb una mateixa velocitat en el creixement humà i del benestar. Partim aquí també, com a barcelonins, d'un avantatge previ, i que és la nostra capacitat de resposta com a societat civil organitzada, una tradició que ens caracteritza ja de segles ençà. Una ciutadania més compromesa permetrà la construcció d'una capital més cohesionada, amb més benestar, més exigents amb tots els processos de qualitat democràtica. Abans ho apuntàveu, no hem de permetre que persegueixin a ningú,
per independentista. Tampoc hem de permetre que ningú que és corrupte o que és delinqüent se salvi pel fet de ser independentista, perquè els que volem una Catalunya lliure i digna som els primers que hem d'exigir que estigui dirigida per polítics honestos i per polítics honrats. I aquesta forma part de la qualitat democràtica irrenunciable que també, des del nostre mateix origen de les dues organitzacions, forma part de la nostra manera de ser. És necessari creure en el teixit social per retrobar una forma participativa d'abordar solucions integrals i integradores per les persones i per les famílies. És necessari que la política municipal sigui la primera línia d'una aposta sòlida per la igualtat d'oportunitats. Barcelona ha de crear condicions idònies per transformar la discapacitat en diversitat funcional i la diferència en qualitat. Barcelona no és precisament una ciutat d'una baixa pressió fiscal, tot el contrari. I això ens autoritza encara més, si cap, a no permetre cap mena d'atavió en abordar els problemes socials més fonamentals. No es poden tolerar que entre el nostre entorn hi hagi dèficits alimentaris, i molt menys si afecten els nois i les noies més joves. No es pot tolerar que hi hagi una pobresa energètica que condemni a segons quines famílies a passar uns hiverns d'una cruesa que no són dignes del segle XXI europeu. No es pot permetre que les llistes d'espera, ja no hospitalàries, sinó també dels centres de gent gran, facin que s'eternitzi el servei en aquestes persones. Les beques menjador, els menjadors escolars, les llars d'infants o les residències per a la gent gran no són un privilegi, són un dret que cal respectar. Ens volem lliures com a ciutadans perquè ens volem ser dignes de ser lliures i això forma part d'una dignitat ciutadana. I la mateixa seguretat que hem d'exigir com a ciutadans a l'hora de caminar pel carrer, de no haver de témer per la nostra integritat física, ens ha d'impulsar a exigir poder caminar tranquils també pel carrer de la nostra ciutat, sabent que aquells nois i aquelles noies, aquella canalla que veiem al costat, té una alimentació i una educació dignes i de la qualitat que volem pel nostre país. Que no hi ha cap persona gran que viu desatesa, perquè aquests compromisos que formen part del dia a dia de la política municipal representen no tant la nostra integritat física, però sí la seguretat en la nostra integritat ètica. I aquí els ajuntaments hi tenen tot a jugar. Parlem, per tant, de valors que neixen de la cultura, com a element dinamitzador i alhora cohesionador dels pobles. La cultura, per tant, no ha de ser tractada com una despesa, sinó com una inversió. I aquesta Barcelona cosmopolita, aquesta Barcelona global, aquesta ciutat de les idees, té molt de camp per córrer també aquí. Si el futur passa pel coneixement, les ciutats han de ser ciutats de coneixement i els països i els ciutadans també. I en aquest àmbit, tan lligat a la pròpia comprensió del que és la cultura, hem de deixar de ser un país de resistència, en el que fins i tot parlar la nostra llengua sembla en alguns moments una qüestió de fe, de militància, per poder així esclatar en tota la nostra creativitat que ens caracteritza, essent, això sí, no només la capital d'un estat que se sent capital de la cultura de Catalunya, sinó sentint Barcelona com a pròpia tota la cultura catalana que va de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó i a l'Alguer. Barcelona ha de voler ser la capital política de Catalunya, però alhora mai ha de deixar de reivindicar una capitalitat cultural compartida de tots els països catalans. El fet cert, però, és que en les actuals circumstàncies aquesta ciutat té una capacitat d'influència molt limitada. No hi ha capacitat de resposta davant de determinades qüestions fonamentals per tots els ciutadans i ciutadanes del nostre país.
Observem només un exemple. Us posaré un exemple, agafeu-lo com això, com una mesura que podríem anar reproduint en molts àmbits. Recordareu no fa molts dies un episodi de contaminació atmosfèrica que va ocupar Barcelona. Vam parlar d'un anticicló, bé. L'única mesura que es va poder prendre va ser baixar una mica la velocitat de les autopistes. Absolutament insuficient, però era l'únic que es podia prendre. Mentre Barcelona gaudeix d'un bon sistema de transport públic urbà, l'àrea metropolitana té un sistema de transport públic deficient. I a mesura que ens allunyem de la corona barcelonina, aquesta deficiència augmenta, fins al punt que a dins de Barcelona els barcelonins en els nostres desplaçaments utilitzem en un 28% els transports públics. Per contra, a l'àrea metropolitana aquesta xifra ja es redueix al 9%. Com més ens allunyem, més es redueix. Doncs bé, hauria de ser això una clara invitació a la potenciació dels transports públics. Parlem, com no, de Rodalies. Mireu, d'això ja fa molt que se'n parla. L'any 2008 es va aprovar un pla 2008-2015 en el que l'Estat va comprometre la inversió de 4.000 milions d'euros per millorar la xarxa ferroviària de Rodalies de Catalunya. Això inclou no només Barcelona, però bona part, lògicament, afecta Barcelona i la seva conurbació. Bé, 2008-2015, estem a 2015. A dia d'avui, l'Estat ha executat d'aquest pla que es havia previst un 8% d'aquesta inversió. Un 8%. O sigui, un pot imaginar que facin poc o que no ho facin bé, però un 8% jo crec que era fins i tot inimaginable que ens prenguessin el pèl d'aquesta manera. Després vindran amb que la llei ha de complir-la, però això es veu que només ens afecta a nosaltres. Però no només això. L'any 2012, enmig d'aquest període en què s'hauria d'haver millorat tant la xarxa de Rodalies que permetés competir amb el cotxe a l'hora d'accedir a la ciutat, compteu que els vehicles representen més del 40% de la contaminació que patim a Barcelona. L'any 2012, l'aportació de l'Estat als transports públics de l'àrea metropolitana de Barcelona es va reduir en un 30%. En lloc de fer inversions, redueixen. Amb el que es van estalviar d'aportació a l'àrea metropolitana de Barcelona i el que han pagat el 8% aquest que han fet de millores de Rodalies. Entenem per on van els tiros, no? Però no només això. El port de Barcelona representa aproximadament el 19% de la contaminació que tenim a la ciutat. No només pels vaixells, sinó perquè hi ha un alt tràfic de camions que afecten les entrades i sortides de materials que arriben a través d'aquest port, que és un exemple de dinamisme i de comerç internacional. Bé, què fem? Si hi ha contaminació, rebaixem l'activitat del port, seria absurd. Sembla que tots estarem d'acord. Però podríem haver potenciat durant tants anys que fa que se'n parla que el transport de les mercaderies que arriben al port ho fossin a través de la xarxa ferroviària d'ample europeu que fa anys i panys que estem reivindicant? Lògicament sí. Aquesta era l'aposta. S'ha parlat de la tercera via paral·lela a les d'alta velocitat només per mercaderies. L'eix mediterrani, el govern espanyol segueix insistint que passa per Madrid i pel mig dels Pirineus. Seguim en aquesta dinàmica. Què us vull demostrar amb això? Decisions que es prenen a 600 quilòmetres de distància, amb un estat capficat en perjudicar els interessos d'un territori, efectivament acaben perjudicant aquest territori. No només la connectivitat, no només la competitivitat de les nostres empreses, no només l'eficiència d'una infraestructura tan important com el Port de Barcelona. Acaba perjudicant la qualitat de vida de tots nosaltres, acaba perjudicant fins i tot la qualitat de l'aire que respirem. I aquí l'Ajuntament hi té alguna cosa a fer? Segurament sí. Un estat que entengués aquest problema, que el volgués entendre, que el volgués resoldre, ajudaria a la ciutat de Barcelona? Sens dubte que sí. Aquesta és la gran diferència quan plantegem la independència. No estem parlant d'una cosa filosòfica,
que també. Estem parlant del benestar dels ciutadans i aquí és on l'Ajuntament hi té molt a dir. Mireu, vaig acabant. JB Foix ja deia fa molts anys: no pas l'atzar ni tampoc la impostura han fet del meu país la dolça terra on visc i on pens morir. Tampoc l'atzar ni la impostura avui ens ajudaran. Ni la casualitat ni l'engany ens faran lliures. Estimem la nostra pàtria poderosament i sentim com a ferides els enganys i les lluites banals. Reafirmem els nostres eixos de treball com a coalició, el fil conductor de les nostres propostes: independència, democràcia i compromís. I volem una Catalunya lliure en la que Barcelona té un paper fonamental, absolutament fonamental. Tan fonamental que no es pot entendre Barcelona sense Catalunya, però tampoc es pot entendre Catalunya sense el lideratge, sense la potència i sense la qualitat d'aquesta ciutat que tant estimem i que és Barcelona. Bé, potser ja he xerrat prou, no? Però per donar aquest acte de presentació per conclòs, voldria en primer lloc reiterar el meu agraïment per la vostra presència avui aquí i per la confiança de reagrupament i solidaritat i reagrupament que m'han atorgat. I per això voldria demanar als qui m'han precedit amb la paraula que m'acompanyessin per acomiadar l'acte, aquí a l'escenari, si us plau. Uriel Bertran, Joan Carretero, Elisabet Hernández i Marc Vinyoles. I acabar... I acabar-vos, si us plau. Mireu, al principi us feia una pregunta. Bé, de fet us n'he fet moltes, però començaven totes amb una. Si tenia sentit això que fem, si té sentit això que fem. I mireu, us dic una cosa. Tot això del que us he parlat, del que us hem parlat tots, des de la independència fins a les beques menjador, no esperarem que passi. No els direm a uns altres que ho facin i ens ho aconsegueixin. Farem que succeeixi. I aquest és el nostre primer compromís, ara i aquí, des de la memòria dels que ens han precedit i pel futur dels nostres fills. En aquesta lluita caminarem en pas ferm per una Catalunya lliure i per una Barcelona millor. Som-hi!